a Gaià que, com dirien a Madrid, acarrea tarjeta, La falta de Militao contundent sobre Gaià, molt clara, fent una passada en llarg de Gaià que l'ha deixat planxat sobre la gespa. Militao sempre tinc un dubte en el seu look. Militao és dels que tendeix a ser calb o és que porta aquest pentinat? Perquè... Bueno, té una front una mica bastant despejada. Sí. No sé si és una cosa buscada, que és un pentinat així tot estrafolari, o si és que també com un servidor té més entrades que la P7, no ho sé. No, jo crec que de dalt és com és. Jo crec que és els laterals que ell es retoca, no? No sé, Bueno, Madrid amb dos jugadors ja amb targeta, Casemiro i Militao, per tant, això no deixa de ser important. Bé, doncs per completar, Solsona contra el Madrid va jugar en 13 ocasions. A mi dins m'ha semblat, T'ha semblat a dins, Ostres, que... Doncs no ho sé, El camí no em sembla penal. Jo crec que topa... Amb el peu dret. No, jo crec que es llença gairebé ell sobre el Derete, no? Deixa el peu una mica enrere al Derete, no? A mi sí que m'ho sembla, mira. El peu aquest el deixa enrere. Ostres, a mi em sembla molt rigut. A mi també, Jo crec que busca molt Casemiro el rival, Ja que el VAR no dirà res. No, perquè no és acció de VAR. I perquè hi ha una mica de contacte, tot i que és un penaltito dels que va dir Medina Cantalejo, que no hi ha... s'intentarien no xiular, o que el VAR no intervingués amb penaltitos que no xiula l'àrbitre. A mi Puig em sembla un regalito, Jo és que tinc dubtes del Derete si realment aquesta cama la vol deixar allà. Ell la deixa una mica enrere, després Casemiro també busca bé el contacte. Hernández diu fuera d'aquí, perquè se l'estan menjant els jugadors del València. El picarà Benzema, per cert. D'entrada, en directe, pots xiular penal. Si ho mires... Estic d'acord, sí, en directe, però... Després... Pues que a mi m'havia semblat que era fora, l'entrada. És un penaltito, en tot cas, Els que va qualificar i va ser, que va dir això de penaltito. Ancelotti, no? Ancelotti. Sí. Benzema contra Silesen, Tots els ha xutat a la dreta del porter. Silesen contra Benzema. I va el francès, Karim Benzema, una passa, dues passes, tres passes, imparable. Absolutament imparable. A l'escaire és que jo crec que no hi ha porter sobre el planeta que pugui aturar un penal com el que ha picat Karim Benzema. 43 de la primera part, Real Madrid 1, València 0, gol de Benzema de penaltito. Doncs no passava res en el partit, o poques cosetes. Doncs aquest penal que ha indignat els jugadors del València, ha acabat donant el gol al Madrid a 2 minuts pel descans. Anem a veure una altra repetició. És que amb el peu que hi ha el contacte per mi és amb l'esquerra, no amb el que deixa enrere. És el que deixa enrere. El que deixa enrere jo crec que toca mínimament la tíbia de Casemiro. Una miqueta la tíbia de Casemiro. No suficient com perquè caigui d'aquesta manera, Vull dir, el contacte és mínim. Ara el peu aquest, és veritat que el Derete se'l podia haver estalviat. Però Casemiro no feia la passada, no havia deixat ja la pilota? O era un retall? Perquè si havia fet la passada ja era un contacte intranscendent pel joc. A Cristiano Piccini. No és Helsinki, la contrasenya de la Casa de Papels. Si el València vol fer alguna cosa, ha de circular i donar-li velocitat a la pilota a l'hora que la recuperi. Si hem vist ara a Bas que podia avançar i ha fet aquest canvi d'orientació, li dones temps al Madrid, amb els jugadors del Madrid, que encara que no són molt sacrificats els de dalt, doncs si dones temps van baixant, per inèrcia van baixant i es van col·locant. I aleshores el València ja té tot el Madrid tancat a la seva àrea. Està triangulant fàcil, Benzema amb Vinícius, aquesta pilota, Vinícius, gol! No s'han decidit a treure-la, ni Diacabí ni Gaià, era una pilota franca, perquè se la traguessin del damunt els futbolistes del València, indecisió, passava per allà Vinícius, que no ha perdonat i amb la canya a punt marca el brasiler. Per mi una indecisió inexplicable entre Gaià i Diacabí i Gaià, se n'aprofita Vinícius, la jugada venia d'una molt bona triangulació entre Benzema, Kroos i Vinícius, el brasiler havia perdut la pilota però s'ha aprofitat de la indecisió de la defensa del València, 2-0 i gairebé ja nada más.
Doncs ràpid al Madrid, que gairebé, com aquell que dius, fa pinta que sentencia el partit amb aquest 2-0 al 7 de la segona. Una acció individual de Vinícius, vaja, després de la passada de la combinació amb Benzema. Si ho vol fer expressament, això és un golaç, com s'emporta la pilota per un cantó amb l'esquerra i remata amb la dreta cap a dins. Hi ha un punt de fortuna, però acaba resolent un dia més perfectament Vinícius. Una acció que semblava que no tenia sortida, que era un carreró allà que era difícil veure-li per on treure-la, doncs ha trobat el forat per marcar el segon del Madrid. No, ha tingut aquest pèl de sort que a vegades has de tenir per trobar-te amb una pilota davant del porter i col·locar-li al cantó contrari on va Tilisen, no? La veritat és que ha sigut un rebot, li ha tocat a Diacabí i la pilota se li ha quedat allà en una situació molt favorable per marcar, no? Bueno, el partit ara amb 2-0 no crec i no vull avançar coses perquè a vegades ja tens sorpreses, però ja no veig el València amb capacitat de poder treure un resultat favorable aquí a Madrid amb el 2-0. Toquen amb els centrals i tornen a iniciar el joc, la veritat és que és per llogar-hi cadires, amb els del València. Ara no ha pogut rebre Benzema, la passada de Vinícius ha estat massa forta, massa dura, la falta que comet Benzema en la sortida de pilota del València sobre Hugo Guillamón. Celebra Butarque l'empat del Leganés, 15 de la segona, Leganés 1, Reial Societat B 1. Recuperació nou del Madrid, Benzema cap a Asensio, en qualsevol moment pot caure el tercer, Asensio rebutja a Silesen, però marca Vinícius. El tercer. No sé si entrava, David? No sé. Asensio, Silesen, i podria haver-la deixat passar, Dani, com dius, Vinícius, però per assegurar o perquè tenia ganes de sumar. Ja. Doncs l'ha ficat a dins. Altra pèrdua de la pilota, en aquest cas de Musa, en la sortida del mig del camp del València. Ara anem a veure si entrava. No. O sí. No fa bé Vinícius d'anar a la rematada, ha de fer-ho. És que no sé ni si des de saber què feia aquesta pilota, votava des de saber cap on se n'anava. Pues ja en porta 12. Ja en porta 12, sí. Molt fàcil, però, de recuperar el Madrid, Benzema troba Asensio, rematar i després molt passiva la reacció de la defensa del València. Després de la primera rematada arriba Vinícius clarament per davant de tota la resta. Aquestes pèrdues al mig, quan te la recuperarà Benzema, que et condueix al contraatac perfectament, és la mort. No pots perdre aquestes pilotes aquí, no pots ser tan tou. Ara mateix el partit està pràcticament sentenciat. El robo... Sí. No, clar, queda desacreditat. La bronca de Silesen, perquè clar, és que s'ho ha mirat la defensa. Celebrava Ancelotti, jo crec que també pensant en dimecres, perquè això li dona aire al Madrid. Ja parlava amb el seu fill per veure què podien moure i a qui podien donar descans pensant en la Supercopa contra el Barça. Li han marcat els 3 de dalt, no, perdó, estava pensant en Asensio que ha rematat. No, dos de Vinícius i un... És que no sé què pensa aquí. Bueno, doncs ja anirà Guedes. Minut 30 de la segona part. Guedes contra Courtois. Els jugadors del València continuen protestant i demanant-li l'expulsió del futbolista del Madrid. Es mou d'un costat cap a l'altre Courtois. I anirà Gonzalo Guedes. Camina Guedes cap a la pilota, xuta Guedes, Courtois atura. Guedes amb el cap, Guedes, gol, no! Sí, gol de Guedes. Sí. Pensava que havia sortit fora. Aquí ha tingut serenitat, ha tingut pausa Guedes després que Courtois hagués aturat i Guedes ha sabut dirigir la pilota amb el cap a l'altre costat i marcar. Marca Guedes, tot i fallar el penal en segona instància, 31 de la segona part, Real Madrid 3, València 1. No sé si dir que hi ha partit, la veritat no m'atreveixo a afirmar-ho, però aviam què passa. Almenys s'anima una miqueta, en aquests 14 més l'afegit que queden. Havia fet una bona aturada a Courtois, per sort el refús pel cap de Guedes, que sí que marca a la segona, el primer del València, 3-1, guanya el Madrid al Bernabéu, 76 de partit. Hi ha partit o no? Mira, i torna el València, Aquí torna. Ojo, vinga. Falta lateral. No, espera't, un segon gol i... Com és el futbol? Ara empat el València, catàstrofe, crisi i ja el tenim. Haurà de tornar a entrar Modric. Escolta, i Hazard no el reservarà per la Supercopa? Sí. Bueno, Supercopa... No? Bueno, però hauria de donar...
límit Per aquest, ara no. el fair play aquest. Però no crec que toqui... Cap problema. No, cap problema, però si Tebas s'ha cansat d'elogiar-los, no tenen cap mena de problema. Però Isco sí que és un jugador que no entenc com no surt. També és difícil apostar per Isco ara, per qualsevol altre club. Mentre que hi va Mendy... Però a Isco li queda encara un any més? No, acaba aquest any. Acaba aquest any. No té cap excompany que sigui entrenador? Que li entregui l'equip, no? Epa! Benzema regira, xuta Benzema, gol, al quart. I ara sí que ja 2 minuts i mig pel final, 4-0, resultat 4-1, perdó, resultat molt avoltat, que torna a qüestionar que es pugui parlar de penaltito i de targeta vermella en el penal favorable al València. Massa voltat el resultat, una altra vegada. Doncs van sumant gols els dos davanters del Madrid, avui 2 de Benzema, 2 de Vinícius, 17 Benzema, 12 Vinícius, a la Lliga 29 entre els dos, ara tornarem a fer els càlculs perquè jo crec que ja superen bastants més equips de primera. Pot haver-hi fora de joc, de Mendy? Justet, jo crec que serà la posició correcta, però haurem de tirar línia. Haurem de veure. Hem de tirar la línia, sí, i tant. Però també... de Mendy després de la mitja volta de Benzema. Molt fàcil. Que ja encara el busca, Que ja no vol arriscar, veu que pot fer penal i el Deret està molt lluny amb l'ajuda. I després... Si no l'ajusta gaire, Benzema no. No. I Ancelotti fa de dir ja està, ja ho hem acabat de tancar això, perquè ara no, aquests minuts de patiment ens els podíem haver estalviat. Se'n va Benzema, entra Isco. Se'n va un ídol de masses, queda clar, Isco. Xiulat, El M'ha Benzema té semblat. 34 tacos, Sí. 301 gols, un gols amb el Madrid, a 7 del tercer màxim golejador històric. Per treure la pilota amb el pit i Nacho, que no pot completar la festa amb el cinquè. Això s'acabarà amb aquest resultat, 4-1, perquè passen 3 minuts i Hernández diu que el partit s'ha acabat al Bernabéu, ha guanyat el Madrid, que referma el seu lideratge, que no dona lloc a la sorpresa. Ho ha intentat el València, però sembla que el seu nivell actual queda força lluny com per poder puntuar o guanyar el Bernabéu, però sí que és veritat que el València s'ha vist perjudicat per 2 accions força clares, la de la possible targeta vermella en el penal favorable al València i sobretot el penaltet que li han assenyalat al Madrid a la primera part, però aquest és el resultat, 4-1, ha guanyat el Madrid de manera molt contundent al quadre de Bordalàs. Escoltarem ara els protagonistes que parlin a peu de gespa.